serà referència al món. El president de la Generalitat ha visitat el primer xiquet nascut al nou Hospital La Fe. Li diuen Mateo i tant sa mare com ell estan molt bé. Francisco Camps ha felicitat els pares i familiars del xiquet. El cap del Consell, acompanyat de l'alcaldessa de València, està interessat pels moments més delicats de tota la complexa mudança i ha agraït a tots els professionals l'esforç i treball realitzat. El president Camps ha pogut comprovar in situ el bon ritme amb què s'ha fet el trasllat dels primers pacients hospitalitzats. 3 vienen en camino. Ha nacido ya el primer niño de este hospital, que se llama Mateo, que ha pesado 5 kilos y su madre se llama Sandra y está excepcional. Cuando hay convicción, cuando hay sueños creíbles, se materializan. Y cuando hay ganas de trabajar, además, se hacen bien y se hacen en condiciones. Hoy creo que con la puesta en marcha de este primer día de traslado del antiguo Hospital La Fe a este nuevo hospital, novísimo hospital, enorme hospital La Fe, creo que estamos demostrando que con trabajo y con ilusión los sueños se hacen una realidad. Les coses, el mercat de fruites i hortalisses